L'objectiu de la nova configuració és el reconeixement de totes les parts originals de l'absis. Per aconseguir aquest objectiu s'han calgut uns treballs previs consistents, per una banda, en la retirada de la còpia de Millet i la restauració de les capes profonds que són el resultat de l'arrencament de 1920. El projecte també preveu la projecció amb mitjans audiovisuals que permetrà poder tenir una lectura didàctica en tres estadis. Per una banda, podrem veure els fragments originals que són el MNAC i que els podrem tenir en coincidència amb aquestes capes profonds. Per una altra banda, podrem tenir una restitució hipotètica de com havia sigut aquest motiu pictòric al llarg de tot el parament, perquè no només és l'absis, sinó que també inclou tots els arcs triomfals. I com a últim estadi, i gràcies a il·luminació, podrem veure totes les parts originals que ens resten a taüll, que són moltes. Parts originals i parts de capes profunds, de capes arrencades, que són el MNAC. Ara estem a 4 d'abril i tot just hem acabat la primera fase d'intervenció, que és una fase purament documental, en el sentit que hem fet uns amidaments bastant precisos. Aquestes parets, un cop mesurades, les hem reproduït en uns plànols i hem creat com una mena de retícula que és la que ens serveix per ubicar cada un dels fragments, cadascuna de les patologies i cadascun de les incidències que anem trobant al llarg de la feina. Un cop fet això, el que ens disposem a fer és una mica en retirar totes les capes de pintura que es van aplicar damunt d'aquestes capes profundes que tenim de les pintures murals romàniques, diguem-ne, del mestre de Taüll. Llavors, el mecanisme d'actuació aquí és d'una manera mecànica, purament mecànica, punta de bisturí, punta d'espàtula, anar retirant una a una les capes que estan cobrint aquestes restes de pintura original que hi ha. Estan sortint línies mestres del dibuix que va fer el mestre de Taüll, i sobretot grans masses de colors que són perfectament identificables amb la iconografia que es veu representada o que està exposada al MNAC. Per altra banda, en els murs de l'absis, el procedir a la recuperació de les capes profundes de la pintura del mestre de Taüll, la pintura que es data cap a 1123, doncs això ens ha ajudat a descobrir altres restes pictòriques que corresponen a fases anteriors de decoració de l'església. I aquestes fases anteriors, que en algun punt ja havien estat insinuades en treballs anteriors, doncs se n'ha obtingut molta més informació, en concret de les tres finestres baixes que hi ha a la zona de l'absis i que tenien una primera fase de decoració, com tota l'església, amb un encintat blanc que recorria a l'espai intermedi dels carreus, o sigui, de les pedres que configuren l'edifici, i posteriorment en aquestes finestres hi va haver una decoració geomètrica floral de color vermell. Tot això és anterior a la definitiva fase de pintura romànica que correspon, ja dic, cap a 1123. A la volta de l'absis, com de costum, s'hi representa la divinitat, és una teofania, que és una manifestació de la divinitat, de fet es tracta d'una visió, la veiem
asseguda damunt l'arc del cel, fent el gest de beneir amb la mà dreta, mostrant el llibre obert amb la mà esquerra, en el qual precisament apareix una inscripció que diu Ego sum lux mundi, jo sóc la llum del món, que està basada en l'Evangeli de Sant Joan. D'altra banda, en la part corresponent al mur, hi ha una sèrie de representacions dels apòstols i de Maria, tots ells inscrits, enmarcats per formes arquitectòniques. De fet, és interessant veure com hi ha imitacions de marbre, intentant com si aquesta arquitectura al·ludís a la Jerusalem celestial, associada a la idea del paradís, en la qual doncs, podem veure que una de les figures més destacades és la de Maria, sostenent una pàtena, que segurament al·ludeix al sacrifici de l'Eucaristia. Una altra imatge destacada és la de Sant Joan Evangelista, simètricament a la de Maria, a l'altra banda de la finestra central, i després, identificats per inscripcions, hi ha Sant Bartomeu, Sant Tomàs, Sant Jaume, etc. En el primer tram presbiterial hi ha la mà de Déu, que és la que es conserva en el museu, però que ve acompanyada, a través dels fragments que hi ha conservats en l'Església, de les ofrenes de Caïm i Abel. De fet, Abel apareix a l'esquerra de l'espectador, la mà de Déu assenyala precisament l'ofrena d'Abel i, a l'altra banda, al marge de la representació de l'ofrena de Caïm, hi ha també la representació de la mort d'Abel en mans de Caïm. La nostra tasca dins del projecte és el desenvolupament tècnic de la instal·lació, el que suposa o va des de fer un modelat 3D de l'església fins a fer la instal·lació dels projectors i del software per poder, diguem, disparar l'espectacle de mapping i tots els passos intermitjos, diguem, que ens permeten de tenir un model virtual de l'església i tenir una textura, diguem, del que és les imatges que hi ha sobre les parets que els hi podem passar a la gent que fa els continguts perquè puguin generar, diguem, el que és la pel·lícula que es veurà durant el mapping. En el nostre estudi tenim experiència fent mappings, diguem, és a dir, projeccions sobre espais, bàsicament sobre façanes, en un format molt més d'espectacle o d'un show, diguem, que no, té una connotació d'un espectacle públic, en un espai públic on s'ensenya, no, una projecció sobre un edifici. I en aquest cas és diferent, diguem, és una instal·lació permanent, no és un espectacle en si mateix, sinó que estem treballant amb una restitució patrimonial d'una obra que l'original està al MNAC, a Barcelona, i d'alguna forma és poder tornar de forma virtual aquesta obra a Sant Climent de Taüll. Les intervencions arquitectòniques de Sant Climent de Taüll s'han dut en terme amb dues fases. Una primera fase es va iniciar el novembre del 2012 i consistia en una sèrie de mesures de conservació, com són un drenatge perimetral exterior de l'església i un repàs general de la coberta. Una altra de les intervencions que es va dur a terme en aquells moments va ser optimitzar la visualització de les pintures originals. Per això es va treure una biga que estava tapant les pintures del frontis de l'església. El nostre projecte pretén donar resposta als trets característics de l'Església, que serien, per una banda,
el gran valor que tenen aquestes superfícies amb restes de pintura romànica i el paviment romànic producte de l'excavació. I, per una altra banda, com a característica singular seria la irregularitat geomètrica de l'església en si, és a dir, que no és ni regular ni ortogonal. Per tant, el projecte consisteix en una plataforma que permetrà els usos litúrgic i cultural. Aquesta plataforma es pensa com un element lleuger i reversible, un element que queda exempt d'aquests murs valuosos, és a dir, no arriba a les parets, per poder visualitzar la relació del paviment romànic amb la pintura de les parets. Per una altra banda, també acaba sent un element que no és gens perfecte geomètricament, sinó que reconeix aquesta deformació de l'església i, per tant, resta cisellada i es va adaptant a cada una de les alineacions diferents. Per una altra banda, aquesta plataforma, en la seva part posterior, conforma un plec. Aquest plec ens serveix per diverses coses. Ens serveix, per una banda, per poder-hi amagar tot el maquinari necessari per poder-hi fer la projecció de l'audiovisual i la col·locació de llums, però per una altra banda també ens serveix per poder facilitar la lectura de l'excavació arqueològica. Bueno, el proceso que yo estoy haciendo comienza con la digitalización de la iglesia. Se utiliza un escáner láser, que es un aparato topográfico que va lanzando pues, láseres a todas las partes de la iglesia, cada 2 milímetros o algo así. De ahí se extrae una nube de puntos, de unos 8 millones de puntos, la parte del ábsis y el entorno. Con esa nube de puntos se genera una malla de alta resolución, muy, muy densa, para tener un modelo tridimensional. Con ese modelo tridimensional pasamos a reconstruir un modelo de baja resolución, en el que tenemos los pliegues más precisos del modelo, para con ese otro modelo poder hacer un desplegado en dos dimensiones de la iglesia, del ábsis y de las paredes laterales. Pero llega un momento en el que ese modelo tiene que ser ese modelo tridimensional, como vamos a buscar la plantilla para los ilustradores. En ese modelo tienen que coincidir, extraer toda la información que se pueda de los restos que hay en la iglesia, tener la información también de referencia de la pintura de Millet. También tenemos que solapar sobre las fotos de Giribert, del original que está en el FNAC. Y tenemos que tomar una serie de decisiones sobre la topología del modelo, que son un poco complicadas, para decidir ese desplegado, buscando todos los problemas que puedan surgir más adelante. A partir de las fotografías del MNAC, que se'n van donar, el que s'ha realitzat de les pintures existents ha sigut una restauració digital i reconstrucció de totes aquelles parts malmeses pel pas del temps, no? Com esquerdes, taques que no et pertoquen, o del mateix arrencament, no? Doncs això digitalment s'ha anat netejant tot fins a deixar tot com si hagués estat recent pintat. I després hi ha una segona fase, que és la restauració d'aquestes parts existents, però que queden poques restes, no? Com per exemple el Sant Climent, el Sant Pere, no? Que tenim formes, però no tenim tota la forma, els colors i volums,
partir d'aquí, doncs, amb aquestes fotografies que són molt grans, doncs hem pogut anar ampliant-ho tot i segons els traçats que hi havia, doncs hem pogut anar perfilant, seguint les formes de la cara, del nas, de la forma del cos, intuint més o menys la indumentària que portaven, i a partir d'aquí doncs, bueno, s'ha anat pintant. La tercera fase que hi ha és la reconstrucció de les parts que no existeixen absolutament res. No? Bueno, després d'haver estudiat bastant les pintures, conjuntament amb l'Eduard Rius, hem anat deduint, no?, com podien ser aquestes parts inexistents. No? No hem inventat res, simplement són còpies de coses que ja existeixen, però maquillades i camuflades perquè no es vegin per igual. No? I a partir d'aquí, doncs, bueno, anar investigant una mica les formes, els colors, els volums, com donàvem les llapisades, quines poses, quines postures, bueno, com havia de ser el conjunt de l'obra. Per projectar les pintures es podria fer de diferents maneres, però a nosaltres ens ha semblat interessant presentar dividit en dos estadis fonamentals. Un és la presentació de la pintura completa, és a dir, tant les peces que es conserven a Sant Climent de Taüll com tota aquella pintura que es va traslladar al Museu d'Art de Catalunya l'any 20, i per altra banda, amb el coneixement que s'ha obtingut a partir de l'estudi d'aquesta pintura i a la comparació amb d'altres conjunts de pintura romànica, intentava reconstruir i presentar la totalitat de l'absis com estaria pintada a 1123 amb una restauració del que era tot el conjunt pictòric de l'absis. Per fer això, com dic, s'ha fet una tasca de recerca documental i gràfica de tots els testimonis antics des que es descobreixen les pintures de 1904 fins a l'actualitat. S'ha fet el treball gràfic de reconstrucció perquè la pintura mural romànica, a diferència de la pintura mural contemporània, que s'extén per les superfícies pintades sense cap organització precisa, la pintura romànica tenia una organització molt precisa en registres, que tenien uns ritmes cromàtics i uns ritmes de mesures molt determinats. Doncs la determinació d'aquests ritmes i d'aquestes mesures permet reconstruir aquelles parts desaparegudes o fer hipòtesis sobre aquelles parts desaparegudes, i això és el que hem fet ocupant sobretot les parts de superfície que havia desaparegut, sobretot la part central baixa de l'absis, que hi havia uns cortinatges i una decoració geomètrica molt, que imitava teixits, rics teixits orientals, i tot això està reconstruït a partir de, ja dic, vestigis molt petits i la comparació d'altres conjunts pictòrics, igual com s'ha fet amb algunes de les escenes figurades perdudes, que eren molt poques, sobretot en els arcs triomfals, comparant amb pintures com les de Mur o de Pedret, que alguns dels elements d'aquestes pintures s'han incorporat als de Taüll per representar aquelles petites parts on la pèrdua era absoluta. Altres parts, com la zona del mig, on hi ha els apòstols, doncs, sabent el ritme de les imatges, doncs s'han completat en els dos laterals, on també estaven perdudes o conservades en molt mal estat. Per fer el mapping aquí a Sant Climent hem instal·lat 6 projectors de vídeo per poder projectar sobretot les parets o les cares de l'absis central. El disseny tècnic havia d'intentar o intenta minimitzar l'impacte visual dels aparells, és a dir, que com a espectador no vegis on estan els projectors o no vegis tota l'aparatus tècnic. Un cop tenim els projectors, tenim instal·lat uns ordenadors de control, que són els que projecten imatge o els que els donen imatge en aquests projectors de forma sincrònica,
és a dir, no? Evidentment tots els continguts han d'estar sincronitzats, i amb el procés fet prèviament a l'estudi arribem aquí i el que hem de fer d'alguna forma és ajustar les imatges que surten dels projectors perquè, diguem, cada taca o cada tros de la pintura i de les restes que tenim aquí encaixi amb la textura o amb el vídeo que nosaltres hem generat prèviament a l'estudi. Això és un procés que se li diu warping, diguem, que ens permet distorsionar una miqueta la imatge que surt del projector, de forma que al final podem fer que la mà del Pantocràtor quadri la de les restes amb la de la imatge, que tots els detalls, diguem, encaixin en el seu punt. Que és una mica el punt diferencial del mapping respecte a una projecció tradicional, és que ens permet encaixar la projecció sobre una morfologia, sobre un espai, sobre un objecte o sobre una pintura, diguem, no? Per poder encaixar el vídeo sobre unes restes i que s'integrin d'alguna forma. El enfoque conceptual de toda la creación sonora de San Climent de Taüll en realidad pivota al voltant de la idea de transportar a los espectadores o transportar a los visitantes a la Edad Mitja. No? De la mateixa forma que el audiovisual ens enseña el proceso pictòric y recrea quién era el aspecto de San Climent de Taüll el 1123, la música segueix un camí paral·lel, és a dir, hem buscat poder, a través de la creació musical i a través de la tímbrica i dels efectes sonors, transportar els visitants a aquesta època. Llavors, per a fer aquesta composició de la banda sonora, hi ha hagut un procés amb distintes parts. Per una banda, vam contactar amb un luthier especialista en instruments medievals. Vam gravar aquests instruments medievals, violes de roda, fídules, salteris, tot d'instruments que es feien servir en l'època en què es va pintar l'absis de Sant Climent de Taüll. I aquesta tímbrica medieval s'ha processat fent servir eines digitals per aconseguir aquesta mescla entre allò antic i el llenguatge contemporani, no? I allò més modern. Amb la intenció de poder arribar a nivell emocional als espectadors o als visitants de Sant Climent de Taüll, no? Thank you.